La pregunta, la pedra vista és algo típic de la muntanya, del Pirineu, sí o no? Jo sé que no esteu acostumats a votar. Amb pèls de collons. El meu nom és Esperanceta, Esperanceta de Casa Garcia. El que pensàvem que havia estat el millor president de tot resulta que és el number one a l'hora de robar, doncs ja fa gaire molt. Sí, els hem fet aquest pas exclusiu per turistes sense tíquet, saps? Perquè puguen continuar d'esca pel carrer Major i tots els bars a prendre alcohol, que és algo molt típic. Què diuen? Por lo menos gratis, de momento. Bueno, uy, no. De momento, diu que va, que esto és Catalunya, xaval! Eres majo fins que et vas fer el caure. De la cartera. Ah, sí, pues no, no. Tu ets persona civil normal. Un desgraciat com tots. Com tots. Bueno, vale. ¿Eres un poco torero o algo? Hòstia, és molt bèstia, nena? Vine cap aquí. Fe de dies que no veia una cosa similar. I tot això dormint, ¿está durmiendo? Está durmiendo. Deixem-lo dormir ara, no? Doncs sí, bueno, ja es despierta. Cuando se despierte, em fas un avís, ¿Vale? Me avisas. Tu m'entiendes, no, en català? Ah, vale. Molt bé, xaval. Cariño. Guapo, tu cantaràs. Autèntic, no? Claro, tot és autèntic, neno, Què es pensa aquesta senyora? Que comprimís coses fora, Estem a lo graner de la casa, però dintre del gra també hi tenim altres peces, com per exemple això d'aquí. Algú més sabria dir què és això? Que va! Vinga! Ves com som aquí damunt? Som una passada, espallarissos, Bueno, hòstia, pues se te fica una miqueta del pantaló. Se te vol menjar la raja, aquest pantaló. Mira. El bombero. El bombero m'encanta, és que té un cul perfecte. Nenes, aquest bombero té un cul perfecte. Llavors, quan tu puges per l'escala de pijos, vale? El primer que veus és, pam! L'armari encastat a la paret. Altrament dit, escudeller. Lloc on se guarda vaixella, coberteria i cristal·leria fina de la casa. Tenim el padrí penjat en aquesta alçada, a nivell jeràrquic, a nivell piramidal, podríem tindre damunt, el parit. I el padrí, a sota, com és degut, com a bona dona. La cuina és el lloc més important de tota la casa, sí? Perquè hi tenim el fogal, hi tenim la llar de foc. Aquesta llar de foc era encesa matí, migdia, tarda, nit i matinada durant 365 dies a l'any. Això que tenim aquí actualment se li diu pica o aigüera. En aquell moment, i en pallarès, li diuen ferradal. Qui anava a buscar l'aigua? Les dones. Molt bé. I bueno, doncs ja ho tindria. Jo ja ho tindria. No voldria explicar-vos res més. Algú vol preguntar alguna cosa, té algun dubte, vol dir alguna cosa, de dir, mira, nena, pam! Com ho diu Santo Morro? Jo? Per favor! I tu què descarat de preguntar això a una de misèria? Bueno, doncs mira, perquè una vegada vaig pensar, dic, ja que hi vas, vés-hi, no? Perquè si has d'anar a mitges, doncs tampoc no acabaràs de fer-ho. Bueno, la veritat és que sóc ja assidu a les visites i realment me segueix agradant i me segueix sorprenent cada vegada que vinc, no? Ja conec la casa a la perfecció, però sempre acaben sortint alguns comentaris, algunes veritats, alguns draps bruts de la casa que fan riure i que fan passar una molt bona estona.